Estem molt contents d'estar aquí. Som Urgila, venim de Valls i estem molt contents de compartir escenari amb Metalfor i tocar per tots vosaltres. Esperem que us ho passeu bé. I res, el següent tema es diu Accepto. Banyunes són pedres que sempre arrosseguen. Mateix sistema d'escenari. Fai sol dolor i sal rosari. Semblant dilemes converteix en calvari.